Ignasi. Vol primer s'ha parlat de les tartanes. Bueno, però l'Ignasi què m'expliqui? Què volia explicar, Ignasi? Que ell era un paio d'aquells que va agradar a l'amo de la fàbrica i quan va ser l'hora el va anar a buscar perquè treballés a la fàbrica. Perquè un camí, un dia, venien de Guiamets per aquí amb un cotxe i resulta que aquell cotxe a les pujades se quedava que no podia. I ell anava per allí. I ell anava per allí i tirant areneta al motor, però ell sabia on. Ja podeu parlar, vostè? I el cotxe... Va ser... Venia una altra pujada, cotxe parat. I Ricardo havia de tirar-los areneta al posto que ell sabia i el cotxe marxava. Així van arribar a Tivisa. Pregunta el Ricardo com ho ha de fer. Va ser que el cotxe anava cap a l'estació, el Río Rafael, diu, Ricard, aquest cotxe no m'ho tira. No funciona. Van fer la feina que vam fer de la correspondència i tot, i en acabat, al marxar, bueno, abans de marxar, venia el Cidó de Barcelona. Jo sempre anava a buscar la maleta i agafava. I arribava allí, doncs engeguem, i marxem el cotxe, doncs va anar una mica, però arribava als tombs de la carretera, que allí davant del magatzem de l'Oreano, se mos para. Bueno, allí mirant, què farem? I jo vaig comprendre que eren els discos en braille. I això com que una vegada un tècnic, al garall, m'ho va explicar. Jo vaig agafar, anar a l'estació, que hi havia un bidó d'arena, especialment de les màquines de tren, que quan patinaven, i vas agarrar sortia l'areneta, areneta. I vaig agafar el senyor Mariano i vaig dir, doni'm arena, jo agafa la que vulguis. I vaig agafar una paperina. Arribo amb cotxe i em fan, diu, on t'has d'anar amb això? Dic, per a tirar el motor. Me l'han dit tot el món, perquè es pensaven què faríem amb el motor. Dic, no, que només farem el bé el que no va. Doncs que no. Dic, bueno, dic, aquí es quedeu. I jo marxava i fa, Ricardo, vine cap aquí. Vegues, què és el que vols fer? Dic, vull fer per anar a cavall. Cavall, no peu. Costi anar a cavall a esta casa. Li poso a l'arena, dic, ara engegueu. Clar, a l'engegar l'arena, per dir, un sorollet. Poseu la primera, va desembregar i amunt. I tots a cavall. I el senyor Dolfo me fot un cop al clatell i diu, jo on t'has tret aquesta idea? Dic, un puesto, jo. Clar, a l'arribar al pont de la Serra, allí com que hi havia la pujada, vaig tornar a posar 3 grapadets més d'arena. A pujar-lo, en arena ho feies anar. I vam pujar cap dalt. A l'arribar a la plaça de Serra, estava a les escales de l'església, estava tot ple de joventut. I fent, aquest motor, aquest cotxe se m'ha encarrau. I Rafael diu, ara, deixa'm, que hem d'arribar. Vam marxar, les pregonelles i tot allò, i l'arribar al de Gasparo, hasta baix al pont, dic, pari el motor, i em baixeu el senyor Dolfo. I de baix vaig tornar a posar 3 grapadets més d'arena, vam tirar amunt, i quan vam ser per allà al Severau, ja sentíem ja, i com es va anar més, i arribar a les 4 carreteres, allò semblava un carral. I allí vam parar, i el vam espenyer fins a l'operador. I el portal l'havia regentat perquè, clar, portàvem 2 hores de retras. 2 hores de retras, sí. I el portal l'havia regentat. Doncs què ha passat? Què ha passat? Una avaria. Però l'avaria ja està bé. Al acabat, com que no teníem mecànics, jo entenia una mica també això, el Ferrer de Cardona i jo ens vam posar a desmuntar l'embrague, vam canviar els discos, ho vam posar tot a marxa. Vau traure l'arena. Se va llimpiar tot. I l'endemà el cotxe va tornar a funcionar. No. I ell
quan li vaig portar la maleta a casa, que portava el sac de la correspondència a Camanovet, de fa Déu. No et comprometis amb ningú que et duia a la fàbrica. Jo, a l'any 30, anava a lo Torrero, perquè l'empresa Rovira la va enviar cap a Ginestà per fer el servei del ràpid de Rasquera, Ginestà i Mora. Sí. I a mi em va dir l'amo, que baixa, que vols baixar amb nosaltres? Jo dic, no, jo vull estar a Tivissa. I el Torrero, que va agafar la línia del dia més, em va dir, xaval, tu quedes amb nosaltres que faràs el mateix que feies. Bueno, l'any 32, sí, va arribar amb un... No, 31, va arribar amb un germà del servei. Clar, ell era el xofer de l'empresa Rovira. I a l'arribar, se va enterar de que l'empresa era fora, diu, ara, mare, què faré jo? Ara em trobo sense feina i què faré? Jo, com a bon xiquet, vaig dir, mireu, un germà que vagi a lo Torrero. Jo ingressaré a la fàbrica, ja ho tenim tot solucionat. I vam parlar amb tots i tothom ja va fer un així que jo ja vaig ingressar a la fàbrica.